fatta gràcia, que suposo que és el propòsit, no?, de capa i espasa, de combats, de cançons, d'un decorat immens, un gran espectacle. La música és meravellosa, el Guinovar sona, l'acabo de dir amb el Navarro, sona l'orquestra fantàstica, els intèrprets estan tots allò a punt de caramel, el vestuari és de gaudir d'Òscar, del que sigui, del que calgui. Crec que fa falta que es facin espectacles tan grans. Jo encara no havia vist el Teatre Victòria, un musical d'aquestes dimensions, perquè últimament de bon lloc m'està fent... No vas anar a veure Maricel? No. Perquè hi ha una mica de tot, de la situació política, del problema de les dones, i és tot en aquest espectacle. I això té molt de mèrit, que ho faci un grup d'un país que només té 7 milions i mig d'habitants. Jo crec que la defensa de la democràcia i de la llibertat és una cosa que ha estat tota la vida i és tan actual ara com fa 100 anys, com fa 200. Per tant, la defensa d'aquests valors són valors universals i, per tant, jo crec, bé, no, els valors de la Revolució Francesa, no?